Faltaven 2 dies per a Nadal i Santa estava molt atareat. Encara faltaven molts joguets per construir, de totes formes i colors. Els elfos treballaven a tota velocitat, donant martellades nit i dia, construint joguets per a tots els xiquets i xiquetes. Aquest any pareix que fem més bicicletes que mai. ¿Alguna cosa has sentit dir d'una pandèmia? Ja tinc ganes, perquè ara mateix tots són bicis, patins, balons, raquetes... Iep, si fa temps d'això, no recordes els lunis? Va, parleu menys i treballeu més, que ja pareixeu els Reis Mags. Santa estava ple de felicitat. A ell li encantava esta època de l'any. El so dels elfos donant martellades era música per a les seues oïdes. Ho, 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 ja falta menys. Ho, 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 ja falta menys. Quan els joguets estaven preparats, els van carregar al trineu, amb Santa vigilant atentament, per tal de que no hi haguera cap retard. En arribar els renos, Santa es va donar compte de que Rudolf no estava amb ells. Estranyats, varen començar a buscar-lo per totes bandes, però Rudolf no apareixia. Es varen començar a preocupar molt, i Santa estava desesperat. Rudolf, Rudolf, on està ese reno? Rudolf, Rudolf.
Què anava a fer ara Santa? No tenia cap reno que poguera guiar el trineu. De sobte, algú va tocar a la porta i Santa va escoltar una veu dir: Hola, sóc el reno Ralph. Estic buscant treball. Santa es va sentir molt alleujat i tots els elfos varen saltar d'alegria. Per sort, el reno Ralph està així. Anem a veure què és capaç de fer. El trineu estava ple de regals. Santa va pujar i Ralph es va posar al fons del trineu, preparat per a guiar. Aleshores, Santa va cridar: Prepareu-se! Ralph es va preparar per a volar. Va pisar fort al terra i començar a tirar amb totes les seues forces. 1, 2 i 3, a volar. 1, 2 i 3, a volar. Ai, mare. 1, 2 i 3, a volar. Oh, no. Ralph no podria creure-ho. Havia oblidat que no sabia volar. Es va sentar en terra, rendit i trist, i va dir: Oh, no. Per què no ens havies dit que no saps volar? Quina vergonya de reno! Ja ho tinc. Jo no sé volar, però sé com fer per a que Rudolf es trobi millor.
Li cantarem una cançó bonica per alegrar-li l'ànima i així la música el curarà. Vinga, anem! 1, 2 i 3, a volar!